El debut oficial del Futbol Club Barcelona va ser el 8 de desembre de 1899 en un camp situat on és ara el Turó Park, en un partit contra l'equip de la colònia anglesa. Pagaven pel camp 25 pessetes mensuals i el compartien amb el català. El català reivindicava la condició de primer club català, però aviat es va acabar la polèmica quan van descobrir que l'únic club registrat oficialment era el Futbol Club Barcelona. Les diferències entre els dos clubs van fer que el Barcelona decidís buscar un nou terreny de joc. L'últim partit disputat pel Barcelona allà va ser el 23 de setembre de 1900 contra el català en un trofeu atorgat pel polític José Canalejas. Va guanyar el Barcelona per 3-1. El propietari del gimnàs Soler va començar a queixar-se de la cada cop més nombrosa assistència de socis al local i les molèsties que causaven els clients. Aleshores, la casa del president Walter Wild i esporàdicament la casa de Gamper van convertir-se en lloc de reunió i el tema primordial era trobar un camp propi pel club. Els nous terrenys estaven situats al costat de l'Hotel Casanovas, on ara hi ha l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Mentrestant, Walter Will va dimitir per motius laborals i va cedir la presidència a Bartomeu Terrades l'abril de 1901. A la Copa Macaia de Barcelona, malgrat les esperances, no va haver-hi una bona actuació i el Barcelona no va conquerir el primer torneig en què participava. A part de la decepció del torneig, s'hi va afegir el fet que havien d'abandonar el seu primer camp perquè els seus propietaris se l'havien venut per bastir-hi l'Hospital de Sant Pau. Terrades va trobar una parcel·la a la carretera d'Horta, al barri de la Sagrera, a prop del Guinardó. Un dels avantatges que va influir en la decisió va ser que la línia del tramvia facilitava els desplaçaments. L'adequació i construcció va costar 1.000 pessetes de l'època i es va inaugurar el 23 de novembre de 1901 amb l'assistència de 4.000 persones. Pau Haas va deixar la presidència a Arthur Whitty el dia 17 de setembre de 1903. Aleshores arribava un necessari canvi de camp. El Barça va trobar un escenari més cèntric situat entre els carrers París, Casanova, Londres i Muntaner.